parets on abans ficava el pany. Jo a voltes, quan cap de nit, les cares no em pregunten. Jo, la vida 30, diu, per una mica, costa molt tant. No em convenç, tot el que veieu està parat des d'aquí, no? I ara, ara a la portada principal, així començarem la vida. Convenç, convenç. Sí, tot això, bueno. Era la mateixa paleta, era com muralla, o sigui, d'aquí fins, fins a la placeta que ara arribarem, és com... És l'edifici més gran. Podem entrar a l'església, però que fins al convenç no podem entrar fins al poble. No, perquè hi ha, una de Sant Mateu Vell, Sant Mateu de Bages, hi ha, crec que hi ha una a Eivissa... Que parleu català, el poble en general, o...? Sí, bueno, aquí diem valencià, però... En valencià, clar, clar, però... Sentim tot molt bé, perfecte, molt bé, molt bé. I us arriba a TV3 o no? Sí. No, sempre. Ah, sempre? Sí. No, no veu sempre, perquè tu l'has arribat. No, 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 sí, però aquí al nord, com estem tan prop de la frontera, nosaltres la tenim l'antena orientada, no sé ara com es diu el lloc, però almenys nosaltres sempre l'hem dit. No sé a la part de València com està, però aquí... Bueno, aquí és on fem la primera aturada. Estic intentant parlar també el millor possible perquè m'entenguen. Aquí parlem amb més castellanisme, és un poc diferent. Però sí, és una mescla, aquí és una mescla entre el valencià que parlen a València i el català. I el que parla el català... Per exemple, a València en els verbs diuen les erres, aquí no les diem. Aquí diem cantar, igual que vosaltres. Me sento observat amb vostè. Tu tranquil com si no hi fos. Ja tinc prou amb ells, em falta vostè amb la càmera. Ara jo poso alguna pel·lícula, home. Sant Mateu. Thank you.
Adéu. Això també destrossa els arenos. Com és que venia tot aquí? Bueno, va ser la teva capital d'aquí. Sí, però t'ho vull dir, aquesta ciutat aquí, per què era important? Per què hi havia tant de senyoriu? Per què hi havia... Però quan va instal·lar l'ordre, primer el comerç de la llana, després perquè anem un poquet. Sí. El poble, claro, pues molta gent va viure aquí a través del comerç. Després l'arribada de l'ordre, també li dona encara més poder. I bueno, pues també és un lloc entre Barcelona i València, com es diria, també. Prop de la costa, també. El Papa Luna està de Peníscola, també està... Ah, molt bé. Molta relació amb el Papa Luna, també. És camí de Morella a Peníscola, també, o sigui, tenia un bon enclau. Un veig d'anar. Una zona plana, molt fèrtil en aquella època. Molt fort. Mira, no sé si tinc un poc. El Palau del Marquès de Villores, com el nom indica, va ser d'un marquès. Este palau, en un principi, ara després ho veureu quan anem a l'església principal, la nostra major joia és una creu grossa que tenim gòtica que paga una família rica de la llana, que vos he dit, bueno, després us ho explicaré un poc més, però Sant Mateu es va dedicar al comerç de la llana i és quan creix el poble i es fa ric, i pues, la majoria d'aixòs palaus, d'aixòs 12 que vos he dit, eren d'aquestes famílies riques llaneres, i este era un de tants d'aquests palaus. Aquesta família es deia la família Comí, vale? Com l'espècie. Després a la creu veureu que estan allí representats també, el seu escut, però després, era un palau gòtic, després l'adquirix un marquès, el marquès de Villores, reforma la façana, la fa d'estil renaixentista, i ahir encara es considera més important, de fet és el palau més important que hi ha al poble, i inclús es va, bueno, persona important que venia a Sant Mateu, que venia de Passo, moltes, pues s'hospedaven aquí, per exemple, pues Felip IV, o el Tigre del Maestrado, que va ser el maestrat, que va ser Cabrera, vale, pues es van hospedar en aquest palau. Vale? Com si ara, pues, bueno, veieu que l'estan restaurant per dintre. L'Ajuntament el va recuperar fa un any més o menys. El tenia alquilat a uns xics que es volien menjar al poble, van comprar un munt de propietats. Al final no les van utilitzar per a res. Aquí volien muntar un hotel de 4 estrelles.
Al final vam fer una fruteria. Me fa una pena quan ho dic. Aquí en l'entrada mateix vam fer una fruteria, o sigui, no vam fer res. No eren d'aquí ni res, aquests xavals. I bueno, ara fa poc, per sort el va recuperar l'Ajuntament, perquè els va alquilar 15 anys a ells, però el va poder recuperar uns anys abans. I ara han recibit algunes subvencions, l'estan restaurant, la façana, com veieu, ja està, ja estava de fet, però estan restaurant l'interior i sobretot el teulat. Què es vol fer? Doncs, bueno, ahí ho teniu en la placa, es vol fer un centre de convencions, d'exposicions temporals, també va dir l'alcalde que vull fer un bar així des de l'Icapesen, però bueno, ja veurem al final el que es fa, vale? Ja tinc diverses funcions, popularment se coneix com el sindicat, però ja hi ha hagut un bar també a part de la fruteria, abans hi ha un bar també, i no l'alcalde, perquè no també estava aquí, aquí no tens de l'alcalde. Ja que ha sigut un poc de tot el Palau, vale? I ara, doncs, com us he dit, l'ha tornat a recuperar l'Ajuntament, per sort, i bueno, doncs es vol fer un centre de convencions, exposicions. Vale? I ara ja anem de cara a la plaça Major, que ja veureu que és molt bonica, està tota porticada. Per què es va fer porticada? Està així des del segle XIV i es va porticar per albergar el mercat setmanal. Vale? En cas de pluja, pues, podien refugiar-se en els pòrtics i continuar fent el mercat també. Vale? Ja veureu que és el centre, el punt de reunió de la gent. Avui no veureu molta gent, perquè la gent està de comunió, després de dinar, o de dinar familiars, i després de dinar, pues, la gent no sol sortir. Este matí, per exemple, sí que estava tota plena. Vale? Passarem per la plaça, simplement passarem i anirem a l'altre carrer principal. Ahir veurem dos palaus, entre ells l'Ajuntament, i arribarem a l'oficina de turisme on jo treballo, que és un monument més, que és un fort medieval. Vale? L'altre, si la voleu veure, que també és bonica, és molt similar a aquesta també, i les columnes estan al poble de l'Espanyol. Les columnes de l'altra, que és la que ahir quedaria bona foto, però hem de desplaçar un poquet fora de la visita, però un poquet, vull dir, és un carrer, simplement. De la part de baix és idèntica. Sí, sí. Els brocs, aquells estan una mica més amunt. I de part és una mica diferent, però sí, s'han reformat. La culminació és una mica... S'ha sofrit modificació. Sí, doncs aquí a Prades treu el cap. Fixeu-vos en la columna de sota, si feu una foto i el que la compareu. Una altra que veureu bé. Sí, barat del real, no? Sí. Però ja és esport, i la tinença... Tinença és la part. És la part.
Atenença. Doncs Japar perteneixia, bueno, pues el monasteri de Nifasas en els que governava Japar. No sé si falta més gent, valor que comença. Sí? Vinga, anem a continuar. Bueno, la següent parada la fem en el carrer principal del poble, bueno, junt amb el que heu vist. Ahí tenim, ara anirem a veure l'oficina de turisme, que la tenim ahí a l'esquerra. I així, bueno, així el que veieu és un xicotet vestigi, xicotet, o m'heu dit que la volíeu sentir esta paraula, del que era el barri jueu. Sols ens queda este tram i un tram que hi ha a la part alta del poble, d'este carreró, bueno, li diem el carreró dels jueus. Vale, aquí vam tenir una xicoteta comunitat jueva vivint al poble al segle XIV, però després aquí, bueno, el papa Luna ja sabeu que va estar a Penyíscola, va tenir molta relació amb Sant Mateu, i ell, en el que es va dir la disputa de Tortosa, que no sé si suposo que ho coneixereu, bueno, ell es va reunir amb els líders jueus d'Aragó, el que volia fer era reconvertir-los al cristianisme, ells, clar, ells no volien, aleshores ell es va obligar, els va dir, o ho reconvertiu o els expulsa de la regió. Uns 3.000, no sols de Sant Mateu sinó de la regió, es van reconvertir o ho van fer veure, i els altres els va expulsar, que és un poc el que van fer també els reis catòlics a Espanya. Pues aquí va ser el Papa Luna. Vale? I l'únic que es queda de vestigi de lo que era el barri és el xicotet tram que veieu, i l'altre està en la part alta, vale? Que no passarem per allí. Però us conto, bueno, vos dic una xicoteta anècdota. El carrer té un nom molt curiós, que es diu Palpacuixes. Cada un que ho interprete com vol, eh? Però bueno, hi ha dues versions, està la verda i la no. La verda, pues bueno, és que un carrer oscur, amagat, pues bueno, alguns feien allí les seues coses. I l'altra és que bueno, el terra era d'argila, aleshores en cas de pluja, pues bueno, la gent es varaven, caïen, s'embrutaven i després s'espolsaven. Aleshores, pues, palpacuixes. Vale? O sigui que tenim les dues versions, cada un que pense la que vulgui. Vale? I bueno, pues, els jueus sempre solien viure, pues, entre edificis importants, prop del centre. Així veieu, pues, a la dreta, el palau de la dreta que veieu és l'Ajuntament. Se'l coneix com la Cort Nova, perquè l'Ajuntament en un principi no estava aquí. Estava on està la presó actualment, que ara que no l'utilitzem la presó, però allí estava l'Ajuntament, és a dir, la Corbella, aquest el coneixem com la Cort Nova. Vale? I junt amb el palau que tenim a l'esquerra, Palau Borrull, palau d'una altra família rica de la Llana, que ara entrarem i veurem la planta baixa, pues formen un dels conjunts del gòtic civil més importants de lo que és la Comunitat Valenciana. Vale? I com veieu, pues el carreró està separant aquests dos palaus gòtics del segle XV tan importants, que junt amb el que hem vist són el més destacat d'ací de Sant Mateu. Vale? Una cosa, perdona, digue'm. Els jueus es dedicaven al préstec, a prestamistes més que res, oi? Els jueus? Sí. Sí, llavors, solien sí. Tindre bones professions, no. Artesans... No, però aquesta concretament, amb préstec, que està prohibida, parla del préstec amb interès, si es convertia, no es feien veure, podien seguir prestant amb interès. Ui, això ja no ho sé, jo. Això ja no ho sé. Ja tan prim ja no... Si la tan prim ja no ho sé, la veritat. Ho sabia, res. És que anava molt bé que marxessin. Confiscar el que tenien. Sí, no hauria de ser. Però en principi no hauria de ser així. Sí, primer sí que havien de, claro, de pagar els taxes d'ells. Per veure i no servir. A més, perquè entre llum i ventilació també. Però bueno, també permet veure i no servir. I es diuen gelosies. Sí. Hi ha moltes al poble. Algunes que estan destruïdes, algunes no. És original.
quedarà sense dits. Ja li falten. Ja li falten. Sí, ara ho expliquem. Vale, estem tots? Sí. Bé, això com us he dit fora és el Palau Burrull, Palau del segle XV, igual que l'Ajuntament, el que teníem al costat, i era un de tants palaus d'aixos que us he dit que pertenecia a una família rica de la Llana. I bueno, ara actualment té una curiositat, i és que és mig públic, mig privat. Tota aquesta part pertenece a l'Ajuntament, i tenim algunes oficines de serveis socials, i dalt tenim un museu d'història local, on per exemple està, la veritat que no la podrem veure, tampoc tinc les claus ara, és un museu que només s'obre Setmana Santa. Ahí està la maqueta del Palau de Montesa. Vale? Després sí que tenim un museu de maquetes que a mi em pareix molt interessant, que expliquen com es construïen els monuments en aquella època, que si sou curiós alguna volta us haureu preguntat. Però justament aquest, que és del Palau de Montesa, el tenim aquí dalt, i bueno, és un museu que permaneix tancar, només l'obren a Setmana Santa. Vale? Això, però aquesta part és pública i tota aquesta part és privada. De fet, si mireu l'última porta, encara té una bústia, hi ha una dona major i està encantada de viure al Palau. I ja no se'n vol anar. I així, doncs, bueno, veieu que tenim exposats els dos gegants que utilitzem per al primer dia de les festes, el pregó, es fa una desfilada de carrosses, es disfressem els grups d'amics del que volem, i doncs, una de tantes animacions que hi ha, doncs, són els gegants i els cabuts, i els nostres es diuen com els patrons del poble, que són Mateu, com el nom del poble, i Àngels. La patrona és la Mare dels Àngels, que bueno, l'ermita és junt amb la plaça i l'església millor del poble, està dedicada a ella, ara fa unes setmanes vam estar de romeria. Vale, encara que en tenim quatre patrons, i després coneixerem el tercer, que és una de les sorpreses de la visita. Vale? Tenim quatre, Santa Tecla, sí que la coneixeu, no? I després doncs, els dos que hem dit, i l'últim el reserve, perquè és l'altra bueno, és una sorpresa que tenim, una de les curiositats, vale? Que ho veurem dins l'església. Vale, si voleu acabar de donar una ullada, i ara anirem a l'oficina. Ahir us donarem uns fullets informatius del poble i veurem el forn.
És la mateixa oficina de turisme. Com a Mallorca tenim instal·lada en un antic forn medieval. El forn és del segle XIV. A 1386 hi ha un document que diu que sí existeix un forn, però és d'abans de 1386, i treballa fins 2003, més de 600 anys, que no és poquet. Al principi era un forn comunal, un forn del poble, hi havia tres, ja us he dit abans que Sant Mateu era un poble molt més important abans, encara hi havia un que era més gran que aquest, però dels tres només es conserva el que veieu ara. I l'última etapa sí que ja va ser un forn privat, però una panaderia més del poble, i el meu pa es feia aquí amb diferència, no tens a veure amb el pa, no, avui dia trobem als supermercats, per exemple. I bueno, doncs l'Ajuntament, el 2003 va jubilar l'home, el propietari, va estar en desús uns quants anys, l'Ajuntament, doncs, vist el patrimoni que era no sols el forn, sinó tot l'edifici amb aquests arcs que veieu de diafragma, doncs, va decidir comprar-lo i vam instal·lar així l'oficina, doncs, bueno, perquè els turistes sobretot pugueu disfrutar-lo, per una part doncs, una pena que no funcione, però bueno, també igual estaria en desús i d'aquesta manera doncs, el podeu veure també. Vale? Bueno, tenim una oficina molt original, un element de la vida quotidiana que coneixeu tot el món. Ara, són 6 metres, el forn de diàmetre. És dels 3 més grans, que hi ha a la província de Castelló, de Llenya, que es conserven. Vale? Bueno, doncs, si voleu acabar de donar una ullada... La font de la Verge, per a mi la més bonica que hi ha a Sant Mateu. Veu que la composició central és molt similar a la que tenim a la font de l'Àngel a la plaça Major. Aquella pues, està coronada per l'Àngel, que simbolitza Sant Mateu, que és el nom del poble i el patró, i aquesta pues, per la Verge. La diferència que té és que aquesta està envoltada de les columnes de pedra toscanes. En un principi això tenia un, no sé com ho diu en català, un baldaquí, no, en castellà. Un baldaquí. Un baldaquí, va, que era de fusta, o sigui, estava, tenia sostre, però en la guerra pues, bueno, el van destruir i ara fa un any més o menys la van restaurar i la veritat que ha quedat molt, molt bonica. Vale? L'aigua és bona, l'aigua és bona. Això és molt similar a la de Prades i les columnes les podeu trobar també al poble de l'Espanyol. Poble Espanyol, les columnes que hi ha en... Bueno, hi ha una plaça que hi ha com un... Bueno, no sé com dir-ho, però... Té també com un sostre i està envoltada de columnes i les columnes són igual que les que hi ha aquí a Sant Mateu. De fet, hi ha una placa allí que ho diu. Vale? O sigui que tenim mig i mig. Mig en Prades, mig al poble de l'Espanyol. Aquest tipus de pedra. Bueno, la pedra jo tinc entesa que es diu... Crec que es diu un brocatell, pot ser, de Tortosa. No sé si seria aquesta, o jaspe de Tortosa en castellà crec que es diu, no sé si la coneixeu. Tinc entès que seria aquest tipus de pedra, vale? Igual que una font que tenim a la sacristia. Vale? Tenim que tornar pel mateix lloc. Ara farem un recorregut per la muralla. Ara, quan acabem d'anar un passeig,
i al final, que ja anirem de cara a l'església, a l'esquerra ens quedarà on estava el Palau de l'Ordre Montesa, que encara que sigui un poc de passada, doncs us indicaré quina era la seva situació. Vale? Les muralles les van manar construir ells mateixos, l'Ordre de Montesa, estan reconstruïdes tres voltes, però ja en la Guerra Carlista, bueno, pues Sant Mateu no va ser dels guanyadors, aleshores els pobles que ens havíem oposat es van obligar a derrumbar les muralles i la mateixa pedra pues, la van utilitzar dels portals o les muralles per construir cases. Vale? I ara pues, el que veieu és aquest tram, que és on també teníem el riu es deia el riu Palau, perquè al final estava el Palau de Montesa, feia el mateix riu de Fosso, i els 6 metres de muralla pues, era una part complicada almenys de conquerir el poble. Vale? I aquí, com veieu, tenim una placa que posa el passeig del Càtar Belibast, que és bueno, l'últim càtar perfecte, que segur que va ser una religió, que bueno, l'Església Catòlica els tenia com a, no sé com ho diu en català, com a hereges. I l'últim càtar, que va ser Belibast perfecte, pues, va viure a Morella i també a Sant Mateu. I vivia al carrer, el primer que hem visitat. On estava el Palau del Marquès de Villores i el convent, i vivien en aquell carrer i diuen que per les nits pues, bueno, passejava per aquí per la muralla, per això li han dedicat aquesta placa també. També ell el van portar enganyat a França i el van jutjar a Carcassonne, crec recordar, i després pues, bueno, allí teniu el poble on el van cremar, al final el van cremar. Vale? Acabem de veure la muralla, acabem de passejar, ja us he dit. Teniu el cuidao i ara veurem el que era el Palau de Montes a l'esquerra i ja anirem de cara a l'església. També té el Mercè Carlí. Sobretot la carlista i la de successió va ser les que més van afectar. D'acord. El poble. Teniu per aquí quasi que tenim jo. No crec que hi haguem tant tot. Sobretot la part del voltant del canal, allà per exemple veieu que hi ha moltes herbes. Ho he proposat a l'Ajuntament. La ruta de Montesa, pues, aquí era l'ubicació del palau. Anava des d'aquí, des d'esta paret, fins al final, on veieu l'arbre aquí tan gran. Tot això era el palau de Montesa, però ara, com veieu, bueno, és una propietat privada
i de fet hi ha una família vivint en la casa aquesta que veu de color roig. No sé si ho veieu al final de la casa de color roig, hi ha com una xicoteta torre, vale? Que pertenecia al palau, era més gran, però ja l'únic que queda és aquesta torre. Sí, però aquí no pot, no pot. Pues l'antiga ubicació del palau i després, ara anem a l'església. El que veieu, ahí darrere veu com una torre, darrere de les cases, i aquesta torre perteneix al convent de Dominics. Vale, que era un dels tres que vos he dit que existien, però està destruït quan la desamortització de Mendizábal, aquestes propietats ja es van acabar de destruir. L'únic que queda és la torre que es va construir posteriorment al 18. Ells era, el convent era el lloc que utilitzaven per anar a resar. El van fundar ells mateixos, a la mateixa ordre, al segle XIV. Després d'instal·lar-se al palau, són els que funden el convent. Vale? Anem a veure el monument més important de Sant Mateu, que és l'església ciprestal. El primer que destaquem aquí a l'església és la portada. És una portada romànica, d'una primera església que es fa al segle XIII, però d'aquesta església només es conserva la portada i l'entrada. Tot el que veureu dintre no té res a veure amb aquesta part. És una església gòtica, que és la que destaca realment quan veniu a Sant Mateu junt amb la torre. Dels segles posteriors, 14 i 15, i tarden uns 100 anys en construir-la. I dintre explicarem per què tenim una part romànica i una altra gòtica. I així el que destaquem de la portada són aquests dos capitells. El primer, si us fixeu, tenim el pecat original, d'Adán i Eva, i el segon és el banquet d'Herodes. Ahir representa la decapitació de Sant Joan Baptista. Ara hi teniu la taula, i així està el plat en el cap de Sant Joan Baptista, que és Salomé, que li l'entregué a Herodes. Per això es diu el banquet d'Herodes. Per què està representat Sant Joan, encara que sigui decapitat? Perquè aquí, abans de l'ordre de Montesa, ens governa l'ordre de l'hospital, i el patró és Sant Joan. Són els que funden la primitiva església, que conservem la portada i l'entrada. Vale? Després ja la gòtica ja es funda en temps de Montesa. Passem dins. Les impressionem molt més per dins que per fora. Bueno, la joia del poble, junt amb l'ermita. Us dono dues opcions. Si voleu, us deixo sentar-vos un momentet als últims banys, vale? Podeu descansar. També vos dic que estarem poquet, eh? Estarem 3 minutets o 4, i si no, m'espereu al centre. Les vidrieres, és el tot. Puc passar? Tant. Sí? Bé, l'església, com veieu, impressiona molt més a l'entrar-hi que per fora. Ara explicarem la raó del perquè, però la joia del poble, i ahir pues, mostra un poc la importància que també vam tindre en aquella època. Això no us ho he comentat, però Sant Mateu va arribar a ser sexta o sisena, ja us he dit que així utilitzem els castellanismes, sisena ciutat de València. També vos dic que ara no som ni sisena de Castelló, ja no som capital també, o sigui, soc sincer, no és que vull agradar-li al poble, però sí que vam arribar, en la pàgina web
De fet, tenim la quinta, la cinquena de València, bueno, ja us he dit la sisena, vos penseu que no vull engrandir-ho, però pues, perquè vegeu un poc la importància d'abans del poble. Per què tenim aquestes dues parts en l'església? Que ho hem comentat fora. Bueno, nosaltres vam dedicar al comerç de la llana, que ho hem comentat abans. El poble tenia uns 500 habitants i va passar a uns quasi 6.000 en relativament molt poc de temps. I ara direu, a més si venim de Tarragona, que és capital, bueno, pues, tampoc són molts 6.000 habitants, però en aquell moment pues, sí, eren molts, fa uns 700 anys. A València no sé si tenia uns 30.000, 25.000 en aquell moment, perquè ho compareu. Aleshores, pues, el poble, al créixer d'aixòs 500 a aixòs quasi 6.000, la primera església es queda molt xicoteta, o molt petita, i per això decidim construir el que veieu ara, que és l'església gòtica. La gòtica la fan en tres fases. Primera fase, l'absis. Segona fase, les dos capelles laterals grans. I tercera fase, si us fixeu, veieu este arc, mireu cap a dalt, veieu que hi ha una línia blanca, que baixa de la paret. Aquesta línia és la segona fase, d'aquesta línia fins aquí és la tercera. Hi ha una quarta fase, però què passa? Aquest comerç de la llana decau. Aleshores, això afecta el negoci que tenia Sant Mateu, no hi ha prou diners, no es pot acabar l'església. Tenim una església incompleta, ¿vale? Perquè ho entengueu. Ells, a mesura que construïen la gòtica i venien cap aquí, ells anaven destruint l'anterior. L'anterior no servia de bastida. Que ho entengueu. Vale? Després comença el comerç d'altres textils, per exemple la seda, tot això afecta al negoci de Sant Mateu, i aquest últim tram no està finalitzat. No està, això. Per això s'ha quedat de l'anterior, de la que hi havia abans. La que hi havia abans no era una església romànica, romànica la portada. Era una església de reconquesta, tipus d'esglésies que es construïen després de la reconquesta de Jaume I, en sostres de fusta molt més barats, més fàcils i més ràpids de construir, perquè després de la reconquesta és una època difícil. Entonces, només si mireu el sostre, se veuen les dues parts de l'església perfectament. Aquí un sostre de fusta a dues aigües i a partir d'aquí ja el que teniu és una volta de creueria típica de les esglésies gòtiques. Vale? Ara sí, ens hem d'alçar i anem a veure un dels museus on ensenyaré les dues joies més importants que tenim. I també la veu més bonica perquè està de les comunions. Y aquí, que se ha hecho una pregunta.
els dos banys van sortir al segle XVIII, posaven la primera fila, i era per la autoritat, la gent al llibre. Vale, no, no som de la autoritat. Era la autoritat. Va dir que no s'ha de salvar. Des del poc, que va passar la Guerra Civil. La Guerra Civil, pràcticament tot el dia a l'Església, es crema, per favor, no m'ho feu cridar. Així, obrim tota aquesta capilla fins a dalt. Tenim un retaule de fusta, un reixentista, dedicat a l'Ontario Patró, el bon i bon de Cap d'Arc, que passava a l'Ontario. Aquí a l'esquerra, la primera milla, és una plataforma que sobreixia i tenim l'or. Passant, per favor, que ens queda molt poc. Bé, així en el Museu de Febreria, un dels dos que veurem en l'Església, us vaig explicar les dues peces més importants. La nostra obra mestra és la creu, aquí li diem la creu grossa, popularment, o creu processional major, que com el nom indica, doncs, la traiem en processó, la traiem per als patrons, que ja us he dit que en tenim quatre, que ara després veurem el que ens queda, que bueno, és un tercer, en realitat. Sé que Santa Tecla és la patrona de Patrona, però és la quarta aquí en Sant Mateu, és la quarta. La creu està feta en 1397, més de 600 anys, plata banyada mor, a part dels esmalts, que veieu de color blau. I és una de les creus gòtiques més importants de lo que era el Regne de València. De fet, ara no fa molt van fer una reunió de creus gòtiques de lo que era el Regne i van dir que era una de les més espectaculars, no pel seu tamany, sí per seu treball, per la quantitat de detalls que arriba a tindre. Després, si la veieu per darrere, és inclús més espectacular o igual que per la part de davant. I bueno, és una de les peces que també podem salvar la Guerra Civil. S'amaga en una casa particular, que no és la Guerra Fos, i bueno, doncs vam tenir la sort de poder salvar-la. Qui la fa? Aquí en l'època que som capital, que estem en Aute, tenim 5 escoles. Tenim orfebreria, canteria, pintura, grec i humanitats. Sobretot dos famílies importants, almenys en la zona del Maestrat, una de pintors i una altra d'orfebre. Els orfebres són els que fan la creu, que és l'obra mestra, per exemple, també hi ha aquestes peces, però no tenen res a veure amb aquesta. I qui la paga? Pues una altra família rica de la llar, ¿vale? Que són la família Comí. El primer palau que hem vist, el del marquès de Villores, us he dit que abans va pertànyer a una família de la Llana, que eren els Comí, i són els que van financiar la creu. Ells estan representats a la part de darrere. Aquí, en el centre, veu que hi ha un escut de color groc, amb unes rames. Les rames són de Comí,
en el seu escut, i els dos que estan més als costats no són la família que la van, pagar. Vale? Ja que es van gastar els diners, doncs volien aparèixer. La podem inclús desmuntar. Els laterals i la part inferior està reforçada amb barres de ferro i bueno, és una passada. I bueno, hi ha un home que l'ha muntat 2,5 km fins a l'ermita. Jo vaig agafar un dia només la part de baix per ajudar-los a treure-la i em vaig cansar, imagineu, 2,5 km. Tota. Vale? La porten aquí dalt. I ara anem a l'altra peça. Però si voleu, deixo un momentet i dono una mirada, perdó. L'altra peça la tenim així. Ho faig una mica ràpid, vale? Perquè es donen tres trauros. És el calze de Papa Duna. No és el que va utilitzar Peníscola. Allà Peníscola tenia els seus calzes, però si és Sant Mateu, este és el calze que va utilitzar durant el mig any que va viure aquí. El poble més important que ell tenia a prop era Sant Mateu. Aleshores, Sant Mateu el va visitar moltes voltes i a part es va hospedar aquí mig any. On es va hospedar? Pues precisament al Palau de Montesa. Vale? I es va convertir en mestre de Montesa i en papa al mateix temps, que això no havia passat mai en la història. Vale? Entonces, durant aquests 6 mesos ell va ser el senyor temporal del maestre també. Vale? Després també, quan les reunions aquestes que us he contat amb els jueus, pues, este és el calze que ell va utilitzar. Vale? I després, un últim detall, això no sé si ho coneixeu, i és un fet molt important. El dia més important de Sant Mateu té a veure també amb els papes. I és que aquí es va acabar, perdó, el cisma d'Occident. No sé si sabeu què va ser el cisma d'Occident. Bueno, va haver un moment que hi havia una divisió papal, vam tenir tres papes, Roma, Avinyó, Peníscola, després el Papa Luna es va vindre aquí, bueno, que va ser quan el Papa Luna va vindre aquí, després en Avinyó no van continuar, i va haver-hi dos. El Papa Luna, com a bon manyo, doncs era molt, molt cabut, o almenys aquí, no sé com ho diu vosaltres, aquí, cabut. Cossut, cabut. D'ahí ve un dicho, estar en sus trece, ve de Benedicto XIII, vale? Que vol dir això, que eres molt cabut. Ell va durar, crec que fins als 94 anys, mai va voler aplicar, alegant que ell era el papa legítim, i bueno, doncs va fer una bula, quan ell va morir es va nombrar un altre successor, que era Climent VIII, i aquest successor ja el veure sense apoyo, sense suport, ja inclús el seu propi rei d'Aragó ja no l'apoyava, doncs ell va decidir aplicar, no era com el Papa Luna, no era tan cabut, i doncs l'aplicació no la podia fer ni a Roma ni a Peníscola, tenia que elegir un lloc neutral, i va elegir l'església de Sant Mateu. Des d'aquest dia es va acabar una de les majors crisis de la Iglesia Catòlica, que va ser aquesta divisió dels papes, que es va dir el cisma d'Occident. I es va acabar un poble que, bueno, ara mateix som 2.000 habitants. I és algo que va afectar tota Europa. Potser ara no li doneu la importància que va tindre en aquell moment, però penseu que la Iglesia, ara també té poder, però abans tenia moltíssim més, la gent era creient o, bueno, t'obligaven. I, bueno, és algo que va afectar a tota Europa i es va acabar un poble que ara som 2.000 habitants. Una de les majors crisis de la Iglesia Catòlica, aquesta divisió dels papes. Des d'aquest dia només hi ha un papa, i és el que està en Roma. Va ser Martín V, el que, bueno, el d'ací, Climent VIII va abdicar en favor de Martín V, que és el que estava a Roma. Vale? I és un fet que molta gent no coneix d'ací del poble, i en aquell moment pues, va tindre moltíssima importància. Vale? Per segon papa és com un representant de Déu a la Terra. Climent VIII. Sí, però també us dic que els dos papes espanyols reconeguts són els Borja. Els dos que estaven aquí no estan reconeguts. Són antipapes. Busqueu a la Wikipedia, per exemple, són antipapes. Vale? Sí que el Papa Luna, al tindre el sobrenom, no sé com li dieu, de Papa Luna, pues sí que ho trobeu en aquest nom, però, per exemple, Climent VIII ho trobeu com antipapa. Vale? No estan reconeguts, perquè bueno, es van oposar a Roma. Vale? Era un fet que sí que voldria que sabríeu del poble. Vale? Vinga, doneu una ullada i continuem. Vale? Ara anem a veure l'últim patró. Us espera aquí fora. Sant Antoni de Porquet, que diem aquí. Ah, sí.
Sí, aquí si em pregunteu les altres, aquestes sí que me les he entès. Bueno, aquesta és la part més nova de l'església. En un principi aquesta capella era igual que aquella, però al segle XVIII s'amplia i fa de l'estil d'aquesta època, això és neoclàssic. Per què s'amplia? Nosaltres tenim un franciscà a Roma, que té bons contactes perquè viu allí molts anys, sobretot amb un cardenal, i aquest cardenal es aconsegueix un obsequi del papa per a Sant Mateu, per al seu poble. I tota la capella s'amplia només per albergar aquest obsequi. Anem a veure. La carrossa. Bueno, té una tela que li cobreix la cara. La cara no li la veus, realment. El que veus és una tela. Al costat es veu que el crani, ho podeu veure, però... Ara ho explico tot. Ara ho explico tot, no patiu. Bueno, pot ser bonic o no. Ai, no. Depèn. Vinga, us explico les curiositats. Bueno, l'obsequi del papa, com veieu, és un màrtir. Un màrtir és una persona que la matà per tindre fe, per ser cristià. Aleshores, en el segle XVIII, en Roma es troben unes catacumbes, de les més antigues, les de Santa Priscila, i ahir descobreixen a molts romans cristians enterrats. Aleshores, pues l'Església decideix agafar aquests cristians i repartir-los en diferents punts com a símbols del cristianisme. I este franciscà, pues bueno, es aconsegueix un per al poble i ja vos he dit que tota la capella s'amplia només per a ell. Ell ve d'Itàlia fins a Peníscola en vaixell, de Peníscola fins aquí ve en processó, 30 i pico quilòmetres, li fan la capella per a ell i el fan patró del poble. És el tercer. Vale? I de fet, les festes patronals coincideixen amb ell. Bueno, en veritat no és... Ho celebrem el 20 d'agost, el 19 és el dia que fem el pregó, que hem dit que traiem els gegants, i el 20 és Sant Climent, encara que Sant Climent crec que és al novembre. Però bueno, com la majoria de pobles, les festes es passen a l'agost. Aquí en un principi eren al setembre, quan és Sant Mateu. Sant Mateu és molt fàcil, perquè és el primer dia de la tardor, el 21 de setembre, però la gent anava a vendimiar a França, el poble es quedava desert i van decidir passar a agost. I ahir és quan celebrem l'altre patró. Eixe dia, el dia 20, és la festa major, es fa missa, i fem el ball típic d'aquí. És el ball pla. El ball pla és el ball de plaça, es fa la plaça major, es fan tres, un per a xiquets, un per a fadrins o solters, un per a casats. Vale? La plaça està plena als tres, aquí hi ha molta tradició, inclús abans de néixer, hi ha moltes mares a paraula en la parella de ball, abans de néixer els nens. Per exemple, la meva germana, abans de néixer o acabaix de néixer, la meva germana fa dos mesos, justament va tindre un xiquet, i la seva parella de ball és d'una xica que encara està embarassada. Sempre, i jo li pago el traje, per exemple, al nen, i és, bueno, és com els fallers de València un poc, l'únic que aquí la faixa i el mocador són rojos, i és com una jota al ball, paregut, una jota, perquè us imagineu. Bueno, ja busquen nen i nena. Ja busquen nen i nena. Bueno, ara que se saben els sexes o a paraula inclús abans de néixer, abans que no sabia, no. Vale? Us conté curiositats. Ell està restaurat dos voltes. És un màrtir complet real, això us ho prometo. D'una de les catacumbes més antigues de Roma, que vos he dit que és Santa Priscila. El restauren, una al segle XVIII, quan el porten, l'altra fa 13 anys. La Fundació de la Llum de les Imatges, la mateixa que en restaura l'església i la majoria de palaus del poble, també restauren el màrtir. Ell el veieu poc deteriorat perquè, a part d'estar restaurat dos voltes, veu que està vestit, el vestit no és de la seva època, és del segle XVIII, el vestixen com un militar romà, amb el símbol de Crist al pit, i a part està recobert amb una tela, una malla, vale, tot el cos, i per això el veieu poc deteriorat. Per exemple, el nas us pareix que té, però no en té, és la tela la que li fa la forma, si ho mireu pel costat es veu perfectament que no en té. Vale? Més coses, per què es diu Climent? Per el papa que el dona. El papa en aquest moment és Climent XIII i, bueno, li posen el nom en el seu honor, vale? Perquè és el papa que ens el dona. Ja us he dit que el fan patró del poble. Després els màrtirs en les mans tenen la palma que indica el martiri i la forma en què van ser martiritzats. Ells se suposa que el maten una espasa,
Això porta l'espasa, allí per exemple tenim Santa Llúcia, ella té dos ulls, li lleven els ulls, Santa Àgueda els pits, Santa Catalina una roda amb punxes, depèn del martiri, doncs tenen un objecte o un altre. Més coses, el tenim que amagar la Guerra Civil, una casa particular també. De fet, es fa esta guàrdia, perquè si no l'haguem destruït. De fet, a Vinaròs tenien un que li van ficar a Sant Vicent com el patró d'ací de la comunitat, i el van destruir, ja no el tenen. I perquè vegeu que no m'invente res, en València una dona, no recordo el poble, em va contar que tenen un màrtir complet igual que nosaltres, que també va ser una donació del poble. Vale. Tots els gastos van córrer a càrrec del poble. Simplement el franciscà va donar l'ordre d'enviar-lo i després ja va tot córrer a càrrec del poble. I una última curiositat. El traem en processó, que això em vaig enterar fa poc, perquè no ho havia vist mai, una volta cada 100 anys. El porten a 1766, doncs toca el 2066. O sigui, encara queda la tira d'anys. La gent em diu, ja no el veurem, igual tu sí, però... Vale, però bueno, jo crec que és una de les curiositats de la visita. Molta gent em comenta en canvi relíquies, però potser un màrtir complet sencer, molta gent no l'ha vist mai. Aquí, bueno, pues, no se sap qui era, però... Aquí, no, això m'ho havia de dir-ho, simplement sabem que era romà i cristià, no sabem qui era, vale, i li van posar el nom del papa que el va donar. Depèn de la importància del poble, també tenies unes relíquies, un màrtir complet, Sant Mateu encara és capital, al segle XVIII torna a estar en auge, es construeixen diverses parts de monuments, per exemple aquella torre que heu vist que encara està en peu del convent destruït, al costat del Palau de Montesa, i bueno, pues, també este franciscà tenia bons contactes i ens aconsegueix un complet. Vale? I un últim detall de la capella, els frescos que veu dalt. Aquests frescos, fins fa 13 anys, no se sabia que existien, estaven tapats d'este material blanc que es diu estuco, i bueno, pues la Fundació de la Llum de les Imatges, mentre restaurava la capella, va descobrir les pintures i són del segle XVIII, igual que la capella. Vale? Es van retocar, es van repintar, tampoc molt, i van descobrir que eren del mateix segle que la capella. Una com a curiositat, així també hi ha, ahir també, i allà, i en la capilla està de la dreta. Per què no ho han destapat? Comencen a destapar allò que veieu a Miges, veuen que no és el mateix autor, que no és el mateix segle, no és el mateix valor, aleshores la mateixa fundació decideix deixar la capella el més original possible, en les primitives i no les posteriors. Vale? Això és criteri d'ells, que són els que posen els dinerets. Vale? I ara ja anem a veure la part de fora, us explico dos cosetes sobre la torre, que té una curiositat també, i anem a veure el Museu de les Maquetes i ahí acabem. Vale? Igual, Joan, ens passem uns minutets per... Com sabem de quina època és? Això és important. Dime del segle 1, 2 o 3. Per què? A partir del segle IV, Roma adopta el cristianisme com a religió. Aleshores, a partir del segle IV, que deixen de matar els cristians. Aleshores, no pot ser de dins del segle IV. Per això sabem que és del 1, 2 o 3. Creiem, us creu que és del 1, 2 o 3. Els guantets. Deu estar separada, està exàmica. Per què? Perquè això en un principi no era un campanar, això era una torre de defensa, lloc de vigilància, de refugi. Després amb el temps ja funciona de campanar i és quan es construeixen les escales. Les escales no existien. Aleshores com s'accedia si la porta està a 5 metres d'altura? Un pont de fusta, una, no sé com li dieu, una passarel·la levadissa, com ho dieu en català? Pont llevadís. Vale, un pont llevadís que va des de la porta a 5 metres, que ara la veurem al passat, fins a la casa Badia, que no anirem a veure el museu. Llavors, en cas de refugi, s'alça el pont i ja no es pot accedir. Vale, després sí que funciona de campanar, i és quan es construeixen les escales. Vale, veieu que hi ha pedres irregulars, no tens a veure els blocs aquests, això és silleria i això és maçoneria. Vale? Té dues curiositats. A l'estat separat, el campanar és de l'Ajuntament, no és de l'Església. Està és una església, és de l'Església, està separat, pertany a l'Ajuntament, al municipi. Que és com és el Fadrí de Castelló, o com era el Micalet, que després es va unir. És també el Fadrí, ja ho sabeu que se li diu perquè està sol. Té una curiositat, que no pareix. I és que mesura el mateix d'altura que de perill. Vale? Perquè més, com estem davant, pareix molt més alt que ample, però mesura el mateix. Són 32 metres d'altura, és octogonal, 8 cares, cada cara 4 metres, 8 per 4,
Ahí teniu els 4 metres a la cara. Vale? És una proporció que crec que ja utilitzen els romans. I tinc entès jo, bueno, el Micalet sí que m'he informat, el Micalet té aquesta proporció també, no sé si ho sabíeu. Mesura el mateix d'altura que de perímetre de la base. Vull que aquí crec que són 56 o 58. I el padrí de Castelló, no ho he llegit a internet, de fet no ho he trobat, però una dona, una vista, em va comentar que també té aquesta proporció del padrí de Castelló. També són també uns 50 i pico. Jo també, un era 56 i l'altre 58, crec, el de Castelló de Valdí. Vale? I ara anem a veure el museu, ja, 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 acabo. Ha sigut més jove previst, això. Aquí, jo tinc entès que anava des d'aquí fins aquí un poc jo l'he vist. Fixeu, perquè la gent no es fixa. Les alçades. La gent mira només la portada i la façana, sí, sí. No mira més a dalt, i després quan entreu, clar, us impressiona molt més. No, perquè és molt alt. Sí. Perquè en aquest cas no és, és la primitiva. A veure, sí que la portada, per una part, ens agrada conservar romànic, perquè en València hi ha molt poc, però també és una pena, doncs, perquè es veu perfectament. Vale, bueno, així, abans de veure les maquetes, us volia explicar dues fotos. La primera és el que estava dient ara, perquè, però bueno, no ho estava dient molt fort, és perquè vegeu les dues esglésies. Aquesta era la primitiva, no era tan menuda, anava fins l'altar, l'única mesura que construïen la gòtica, aquesta l'anaven destruint. Aquesta, com veieu, en servia de bastida. Ahir mateixa també podia ser una bastida. I així veu perfectament que està inacabada, la gòtica. Això quan entreu impressiona molt més que des de fora, i al millor doncs, la gent normalment no sol fixar en la part de dalt. Però després al sortir ho podeu veure. I si me deixeu passar, us ensenyo l'altra foto. Això és perquè compareu l'església, com era abans de la guerra i com és ara. Vale? Les peces que us he dit que es van cremar, així, cobrint tota la capella major, hi havia un retaule enorme, renaixentista, policromat, dedicat a Sant Mateu, era una passada. Després, aquí també l'orgue, molt més bonic, la trona, els bancs aquells que sí que es conserven, recordeu, que no estan restaurats, ara els bancs estan fins al final, el piso està nou i l'altar està canviat també. És un poc, i veieu que doncs, no hi havia tanta decoració. També una, perquè a part que ho van cremar, la fundació també quan va restaurar l'església va voler deixar-la el més original possible. I moltes coses les va llevar. Per exemple, aquí després tenim una altra trona, que era una escala de caragol, però era tan nova que la van decidir eliminar. Vale? És perquè la compararo de com era. Era que van perdre molta riquesa. I ara anem a veure una exposició de maquetes. Us poseu per favor al voltant. Són maquetes de monuments de la Comunitat Valenciana. Totes les maquetes estan en fase de construcció. Vale? No aneu... Bueno, podeu anar per les altres parts, però jo les vaig a explicar una a una. M'agradaria que em seguireu a mi. Vale? Bueno, jo crec, perquè us vaig explicar totes, jo crec que és més interessant així. Són una exposició de maquetes de monuments de la Comunitat Valenciana que estan en fase de construcció. Les maquetes no estan acabades, però està feta aposta. Perquè vegeu mètodes o fases de construcció d'aquests monuments
que, bueno, que si sou curiosos, alguna vegada us haureu preguntat com construir aquests monuments en aquella època sense maquinari i sense alta tecnologia com ara. Pues bueno, aquí us explicarem alguns detalls, encara que jo, un expert d'arquitecte, tampoc sóc. La primera és una església que està en un poblet que es diu Olocau del Rei. Això és la comarca de Morella, els Ports, i a casa Interol. I és una església pràcticament igual a la que teníem aquí primer, a l'església que us he dit que no es diu romànica. La romànica és la portada. Són esglésies de reconquesta, que us he dit que els sostres eren de fusta i arcs de diafragma. Vale? Diafragma significa separació. Són arcs que tenen una simetria i simplement separen l'església en diferents trams. Vale? Quina diferència té amb l'argòtic, per exemple? Si us fixeu, el de diafragma comença la curvatura més avall. El gòtic la comença més amunt i el diafragma la comença més avall. Vale? Després els gòtics, al començar la curvatura més amunt, també van permetir que les esglésies serien, i les catedrals, molt més altes. Què ens explica aquesta maqueta? Com feien els arcs? Fixeu-vos aquí, dos bastides de fusta. Sobre les bastides, ahí ho teniu també, molt ben explicat. Sobre les bastides de fusta va un motlle de fusta també en forma d'arc, que no sé com li diu en català, però en castellà es diu cimbra, i sobre aquesta cimbra construïm ja l'arc de pedra. Una vegada està compacte, llevem el de fusta i, bueno, pues, això és un mètode que encara s'utilitza avui en dia, m'han comentat alguna gent de la construcció. Ahir ho teniu molt ben explicat. Si ho fixeu en el primer, ara aneu passant si voleu i ho veieu, totes les escales, les bastides i que utilitzàvem per a fer l'arc de fusta. Fixeu-vos, el primer és de fusta, el segon ja està fet de pedra, aquí posen les vigues verticals, les horitzontals i el teulat. Des que fem l'arc de fusta fins que fem el teulat, totes les fases per a construir el sostre. Vale? Aquesta és com la primera que teníem aquí, que nosaltres, què conservem? Que això no ho he dit, la portada, que la tenim frontal, no lateral com ells, i els dos primers arcs, fins aquí era el sostre de fusta, a partir d'aquí, fins a l'absis ja tenim una església gòtica. Vale? Anem a veure la següent, que és la més bonica. Sí, fos una mica cap aquí perquè puguen cabre tots. Bueno, la següent, continuo explicant, ¿vale? Igual me sentiu que ja veieu que tinc la veu forta, no necessite micro. Bueno, això són les drassanes del port de València. En Barcelona, pues, segur que hi ha unes molt conegudes també. Una paraula més moderna són els astilleros, és el lloc on es construïen els vaixells. I veu que és el mateix tipus de construcció, arcs de diafragma, veu que la curvatura comença més avall, tenen una simetria, tots iguals, ¿vale? I el sostre de fusta també. Ahí teniu la foto original del lloc, perquè ho compareu amb la maqueta. Ara això està en el port de València i és, bueno, hi ha exposicions relacionades amb el mar. I veieu que estan en fase de construcció, esquelet del sostre, sostre complet, esquelet del vaixell, vaixell complet. Això és una galera. I aquí també teniu com els treien al mar, veieu? Estos rodillos o cilindres de fusta, els darrers passaven davant i així les movien les embarcacions. Vale? No sols els vaixells, també estructures grans s'utilitzaven estos cilindres. Per exemple, coneixeu la història de Troia, del cavall? Com s'entra el cavall en Troia? Pues així. Si no mireu la pel·lícula, ho veureu. Vale? La següent me la salte perquè, bueno, si voleu la podeu veure, és un pont romà de Villarreal. Però el que explica aquesta, també per avançar, perquè si no Joan em matarà, els explica la primera maqueta i la següent ja ens explica el que explica el poble. ¿Vale? Llavors vaig al gran, que aquesta també interessa. Aquí m'agradaria que posar-ho per aquí, per la part d'abans, si no, no veureu res. Bueno, la segona és una església de Burriana, un poble d'aquí de la costa, El Salvador es diu. Un poc de silenci, per favor, que estem acabant, eh? Així en les parets, si us fixeu, hi ha uns forats, tampoc no sé com ho diu en català, en castellà es diu mechinales, no sé com, si algú sap la paraula. Bueno, mechinals, anem a dir, traducció literal. El teniu també ahir en el pont. Ahir en el pont, en les parets, i en la foto també es veu, hi ha uns forats, és on s'enganxava l'arc de fusta
Allí del pont s'enganxi l'estructura de fusta, la cimbra que hem dit, així i així els forats. Aleshores, quan construïm el de pedra per damunt, doncs la fusta no es ve avall, està subjectat. ¿Vale? Però així passa el mateix, però el que tenim són les bastides enganxades a les parets. Sobre aquestes bastides col·loquen l'arc de fusta i aquest arc arriba fins a la grua central, que aquí se subjecta també. Aquests no els teniu complets, però si mireu els de darrere, veu que estan subjectats en la grua central. Aquí, en el terra, teniu dibuixades les diagonals, fins on anaven els arcs. Primer mesuraven l'arc en el terra, després ja elevaven les peces. I aquí el que crida l'atenció és aquesta roda gegant. Jo li dic la roda del hàmster, ¿vale? Perquè ho entengueu. Els hàmsters tenen una roda per a jugar, això és per a treballar i és amb persones. També tinc entès que alguna volta ficaven animals. Però ahí teniu persones dintre. Aquestes persones començaven a caminar o a córrer com els hàmsters i d'aquesta manera, al moure la roda, la mateixa roda fa de politja gegant i munten les pedres més pesades, com les pedres clau, les que uneixen els arcs. Aleshores, les politges que coneixeu de tota la vida, per a les menys pesades, i la roda del hàmster per a les més pesades. Perquè veieu que no m'invento res jo ni les maquetes. El llibre està tan famós que es diu Els Pilars de la Terra. Ahí explica este mètode i si no en la sèrie, que jo he vist la sèrie, es veuen les rodes, no en primer pla, però es veuen. I també explica que per a construir-se catedral d'Anglaterra es beneficien del comerç de la llana, igual que passa a Sant Mateu, per exemple. Vale? Passem a la següent. Aquí també podeu anar mirant el sostre, teniu un, si com diríeu, un espill o un mirall, diríeu vosaltres. Mirall. Nosaltres parlem com a Lleida. Poc, en la E. Bueno, aquí anem. Lleida. I crec que a Lleida també li diuen espill. Bueno, tenen algunes paraules similars a nosaltres perquè Sant Mateu, després de la Reconquesta, el repoblen lleidatans. Vale? Això parlem com a Lleida. Hi ha 4, 5, 6 pobles d'aquí del voltant que parlem en la E de Lleida. Això és un antic convent de València. Ahí teniu un mirall per veure el sostre. És un dels sostres més complicats de fer perquè no té ningú arc. Per a què serveixen els arcs? Per a sostindre el sostre. Imagineu un sostre sense arcs que el sostinguen. Això es diu una... Com li diu a bòveda? Una clau, li dieu? Una volta. Una volta. Una volta d'arista, tampoc com li dieu. D'aresta, una volta d'aresta, es diu. I m'han comentat gent que ven a les visites que és un dels més complicats de fer per aquest fet de que no té arcs. Vale? I diuen que si lleves alguna de les peces, que això és com un puzzle que podria caure tot. Vale? I així tenim un mètode molt curiós també, junt amb el del hàmster, són els més curiosos, que és per aguantar el sostre. Mireu aquestes pedres que pengen. Vale? Abans utilitzaven un material que us deia argamassa, que era una mescla de cal, arena i aigua, bàsicament. Ahí ve el dicho, una de cal i altra d'arena. Entonces, si jo fico així argamassa, fins que es seque, jo tinc que subjectar el sostre, perquè si l'argamassa no està seca, això es ve avall. Pues això és per a què serveixen. Són cordes nugades, tenses, encara no les voleu molt tenses perquè ja estan molt tocades, però junt amb el pes de la pedra que penja, aquí el que fan és de contrapès, com una pressió, com la meva mà tira cap a mi perquè es sostinga mentre s'està secant, sol és per a aquest moment. També em pareix super ingeniós, igual que la roda del hàmster. Vale? Passem a la següent. Ho faig un poc ràpid, que ja s'està en el temps. Això diuen que és el millor coro de la Comunitat Valenciana, que és el coro de Morella. També diuen que tenen el millor orgue. Vale? Què té de complicat aquesta estructura? Bueno, igual no ho veureu tots, però els arcs són pràcticament horitzontals, no tenen apenes angle. Un arc, si té més angle, més fàcil aguanta el sostre. Al tindre tan poc angle, més difícil. Ahí ve la complicació. De fet, tinc entès que sol es munten una vegada a l'any perquè un dels arcs està cedint. Vale? També els pilars han de ser enormes perquè és on se descarga tot el pes. I té 52 centímetres de fletxa. La fletxa és la curvatura, anem a dir. Si jo traço una línia d'aquí a aquí, la fletxa és això. Vale? La curvatura són 52 centímetres, és res. Vale? I ahí ve la complicació del coro de Morella, que és una escala de caragol, no sé si la recordeu, policromada, espectacular, que s'enrotlla a un dels pilars i et porta damunt del coro. Vale? Que l'escala de caragol és espectacular, també. Següent, església més gran d'Espanya. Està en Villarreal. Església, no catedral i no basílica. La catedral tinc entès que és la de Sevilla,
però com a església la més gran és aquesta. És una església neoclàssica, com la part on teníem el màrtir, tota blanca i daurada. Vale? I està en Via Real, és l'església arciprestal, igual que la nostra. Següent, Palau de les Corts de València. És un poc similar al Palau on tenim els gegants, aquestes finestres, però la part de dalt, les finestres aquestes estilobulades, és un poc similar, i és molt paregut al que hi ha en Gandia, que també era d'ells, ells eren els ducs de Gandia, els Borja, i pues, un de tants palaus que tenien era aquest, que actualment és el Palau de les Corts. Vale? També se'l coneix com a Palau de Benicarló, perquè Benicarló és un poble d'aquí, va ser del marquès de Benicarló durant una temporada. Vale? I ens queden dues. La següent és una columna, un pilar de la Llotja de València, que és un dels edificis emblemàtics de la capital. D'ací veieu que els pilars simbolitzen palmeres, vale? I bueno, per això us explico com es feien. Veieu que ací hi ha un forat, anaven encaixant les peces, una a una, com si foren peces de puzzle. Crec que el Partenó també, o tinc entès que s'ha fet així, també. I què posaven aquí en el centre? Aquí li posaven un plom fos. Va, això m'ho explica un arquitecte que ens ha fet un llibre sobre... Tenim un llibre sobre les maquetes que val 3 euros, que ens ha fet aquest arquitecte d'aquí de Diputació. I aquí posaven plom fos. El plom es seca molt ràpid, és que posa la peça ràpid, i al secar-se el plom pues ja queda encaixada del tot. Va, això del plom jo em vaig voler interessar un poc més, i les reixes que rodegen els jardins o les finestres que són de ferro, pues, també s'enganxen a la pedra, un dels mètodes amb plom. Vale? I l'última. Aquí acabem ja la visita. Ja sé que esteu cansats. Però bueno, jo les maquetes sí que volia explicar-vos-les, sí, perquè per a mi és de lo més interessant de la visita. Això és una escala que té una particularitat. I vull que l'adivineu. Es pot arribar fins a dos llocs. Ho heu adivinat molt prompte. Quan és una escala... Un poc de silenci, per favor, acabem bé la visita. És una escala doble. Una escala de caragol, però doble. Aquesta és la que... Bueno, són les dues per a muntar, en veritat. Aquesta acaba aquí. Per què acaba aquí? És la que tenim aquí al convent, i la teniu també. Vale? Hi ha una primera dependència, un primer pis, aleshores aquesta acaba ahir, i l'altra... ja és la que està completa, vale? Però si voldríem la podríem fer continuar, si no es tocarien mai, seria una doble hèlix o una ADN. Vale? Hi ha diverses dobles, que la gent en comenta les visites, en Vaticà, en Berlín, en Chambord, que la fa Da Vinci, en la zona de Loira, en una escala doble que la fa Da Vinci espectacular, i en Eslovènia, m'ha comentat també, i hi ha una triple en Santiago. Justament aquest estiu vaig estar fent el camí i no la vaig veure, perquè m'ho van comentar ara fa unes setmanes, però m'han dit que en un convent que crec que es diu com aquest, Santo Domingo, hi ha una triple. Vale? Simplement com a curiositat. Vale? I bueno, doncs així acabem la visita. Espero que us hagi agradat, que no s'hagi fet molt llarga, jo sempre ho intento fer el més amè possible, i bueno, i que acabeu de passar bon dia. Vale? Gràcies.